Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts un dia plujós a les obres del Camp Nou. Ens estem mullant i de quina manera. Hem portat bones bambes allà per mullar-me-les, però benvinguts un altre cop al canal de les obres, a veure el seguiment d'aquesta setmana. Em vaig comprometre amb tots vosaltres que cada setmana estaríem aquí, sigui divendres, sigui dissabte pel matí, per portar-vos el resum. I aquí el tenim, i avui hi ha moltíssimes novetats. Ha crescut moltíssim l'estructura metàl·lica per la part del gol sud i també està creixent, aquí darrere la tenim, tercer nivell del gol nord. Així que hi ha moltíssimes novetats, a part de molts més llocs formigonats i moltes més cosetes divertides. Així que benvinguts. Com sempre, si us agrada el contingut, compartiu, doneu-li like, doneu-li a la campaneta i feu aquestes coses que tant ens agraden als creadors de contingut. Vinga, va, comencem des del balcó. I aquí estem, començant des del balcó. Acaba de començar a diluviar. Ara mateix són pràcticament les 10:30. I mireu quin xafa que està caient. A veure, espero poder anar a donar la volta, però no ho veig clar, si no pujarem això. I la veritat és que hi ha hagut molts i molts canvis. També, justament, és molt curiós perquè acaba de pillar la pluja mentre estaven col·locant aquesta superbiga d'aquí. De fet, tenen la plataforma lavadora de darrere que està treballant i també tenim allà al fons que no sé si era la col·locació de la primera viga. Aquí la veiem. Que ja suposo, no sé si ja estava col·locada abans de que comencés a ploure, però aquí la tenim subjectada per la supergrua. Aquesta supergrua número 5. I aquí la tenim la viga que s'alça per la part de l'estructura, per la part del córner de gol nord amb lateral. La veritat és que han hagut una de canvis estructurals brutals. Ara, com ha començat a ploure de cop, no sabem si començaran. Allà veiem que hi ha gent marxant d'aquesta zona on ja tenim col·locat, tal com ja veiem també la setmana anterior, aquesta zona de formigó on hi aniran les localitats de tota la part de la primera anella VIP, justament d'aquell requadre. I, bueno, a veure si continuen treballant, perquè de fet la supergrua no es pot moure perquè encara la viga està lligada per la part superior. Suposo que havien de pujar amb la plataforma lavadora fins a aquesta distància, que també, mare meva, quina impressió deu fer mirar cap a l'altra banda, perquè ja és una distància bastant considerable. I anem a repassar els canvis en l'estructura. Aquí tenim com han anat col·locant aquests pilars. De fet, mira, aquí també estava l'altra plataforma lavadora i s'ha quedat fins i tot la grua pràcticament congelada. Aquí la tenim. El de la grua d'Aguilar deu estar dintre sense tocar res i han deixat a mig col·locar la viga fins que comenci a afluixar una miqueta, ja que, com us diem, ha començat a caure una bona. Llavors, estructuralment, just el que comentàvem la setmana anterior estava col·locat, de fet, aquest pilar d'aquí i les dues bigues interiors que ara ja formen part de tot aquest complex, han col·locat les bigues amb voladís internes, han col·locat la cavallada exterior. En l'encavallada exterior també teníem l'esperança de que avui col·loquessin la següent. Ja ens van tapant la visibilitat cap al centre del camp, però tal com tenim aquí la tenen preparada per anar-la col·locant i mireu quina quantitat també de pilars han anat posant per tota aquesta zona del gol sud amb el córner de lateral. Doncs aquí tenim tots els treballadors, tots els companys ben amagats. Hi ha algun que està amb el cafè encara a les venes i ha dit, no, jo vaig a netejar una miqueta aquesta zona d'aquí, molt més útil que netejar les grades quan feia vent. Recordem el nostre estimat Juan. I aquí tenim quantitat de treballadors amagant-se de la pluja que de moment, des que he començat a gravar o des que he sortit de la dutxa dient avui vaig a fer la volta, sembla que per la zona de Gràcia plou, però bueno, no passa res perquè clar, des d'aquí veiem els núvols allà arribant de mala manera i dèiem, bueno, sembla que hi hagi boira. Bueno, no ho és. Llavors, a part de tot això, l'estructura ha crescut moltíssim, anem comentant, perquè això sí que ho podem anar comentant, per exemple, les bigues que han col·locat també en aquesta part de l'estructura central,
també veiem com han començat a utilitzar la part que sobresurt cap a davant, que serà la part del mirador, per depositar bigues. Mireu, també serà una distància bastant gran, o sigui, realment és una passada l'espai també que hi haurà per caminar, per donar la volta aquests 360 graus per tot el voltant de l'estadi. I aquesta només és la primera plataforma, o sigui, és la primera anella de mirador de les 3 que hi hauran col·locades. Aquella alçada serà la segona, aquí la veiem, i per sobre d'aquesta biga veiem aquests sortints i col·locaran les escaires per col·locar la tercera plataforma, que serà espectacular. Ja veiem quina mesura on es col·loca i un cop sigui col·locada encara quedarà per col·locar tota l'estructura superior. O sigui, ja comentàvem que tot aquell edifici de color maó, pràcticament un cop estigui construït l'estadi ho cobrirà tot. I això també, bueno, ja ho veureu, serà espectacular. El xulo és que com a mínim comencin a pujar també la part de la tercera grada per allà, encara que, com veiem, per aquesta zona d'aquí s'estan donant pressa i de quina manera. Llavors, comencem també a comentar la planta menys 5. La planta menys 5 és la que podem veure des d'aquí. Tota la zona inferior d'aquesta part de la primera anella VIP l'han formigonat pràcticament tota, li han donat bastanta canya, per això mateix veiem tanta estructura col·locada per sobre, perquè veieu a l'interior l'han formigonat. Hem ganes de veure també com resolen aquesta part d'aquí, perquè és bastant diferent a les altres pel fet que hi hagin les connexions amb les escales mecàniques i els ascensors i les parts interiors, just com comentàvem. Això d'aquesta zona d'aquí que té els panells d'encofrat està formigonada i aquí encara queda perquè col·loquin els panells i perquè col·loquin la ferralla. Veus que veiem simplement les juntes i les separacions d'unió de quan han muntat tots aquests panells d'encofrat. També, què podem veure per aquesta zona? Bueno, han començat a netejar tota aquesta part on dona la volta. De fet, probablement sigui per anar col·locant els panells d'encofrat, per treballar per l'interior amb les plataformes elevadores i no necessitar de grues, o si no que poden creuar per l'interior, poder donar la volta per fora. Veiem que han habilitat també, han anat retirant el material, han habilitat un caminet per poder moure tant petites grues com plataformes elevadores per millorar la logística de l'estadi. Ja hem comentat moltes vegades, no anava prou ràpid l'obra també pels problemes de logística que es tenen arrel de que necessites que una grua et mogui els materials, et mogui els vehicles, et mogui totes les eines que necessitis per continuar amb l'obra. Llavors, donem també un cop d'ull ja a tota la marea gris que veiem per la part de tribuna amb gol sud, tota aquesta zona ja que ja veiem aquí com han col·locat tot de material a sobre. També veiem moltes esperes metàl·liques sortint cap amunt, això vol dir que encara queda per realitzar algun tipus d'estructura. Probablement, no sé si a aquesta alçada hi serà la botiga o crec que no, que queda més cap a l'interior, així que ja veurem. Ara mateix no tinc els plànols al cap de com serà tot el nou espai Barça, però aquí sí que anirà alguna coseta que encara no tenim clara. Tots aquests edificis provisionals ens han de començar a desmuntar. També, com comentàvem l'altre dia, al cantó de la masia han començat a muntar-hi noves oficines o nous alguna cosa, però encara no hi han col·locat les parets, o sigui, mal dia per arribar sense parets, perquè avui plovent se'ls estarà mullant tot. Però bueno, ara anem a fer un cop d'ull a veure com va tota la zona del pàrquing, tota aquesta part on l'estan cobrint i de quina manera. Veiem aquí els treballadors. Aquí estan amagats. Però aquests estan amagats, però aquests estan més amagats. Mireu aquest, Aquest xaval està vivint al 2070 ja. I mireu fins on arriba la ferralla. Ja que estem aquí, podem veure tota la feina que han anat fent els encofradors per anar adaptant. És a dir, diria que és el més complicat de tota la part
que estem veient, a part de fer les armadures i anar quadrant tota la ferralla, anar col·locant aquests panells encofrat, anar preparant tot el que és la superfície per on després de col·locar la ferralla és espectacular. I mireu com per la zona on ja està ben tupida de metall, tot això no hi deu quedar gaire perquè comencin a decidir per on comencen a col·locar panells d'encofrat. Probablement vulguin tenir-ho tot preparat fins la cantonada, encara que a vegades hi fan parts. Tal com, per exemple, podem veure en aquest... Bueno, aquest requadre d'aquí encara no el tenim formigonat, perquè falta per fer tot això. Encara queda perquè col·loquin tota la ferralla per aquí. Aquest sí que el tenim formigonat, queda per fer aquesta corbeta amb aquest desnivell, que serà divertit de veure. I veiem també com tenim aquest foradet d'aquí que encara resisteix. Aquestes esperes sortint cap amunt, probablement per fer alguna altra estructura. Aquí també tenim material. Això ha de servir per col·locar-se a la primera anella VIP. Aquests són els mateixos graons que hem vist col·locats al Gold Nord amb maternitat. I justament ara també tenim moltes bigues i pilars preparats per anar fent créixer l'estructura. I el que comentàvem, justament ara estaven formigonant la part següent de la base de la grua Torre 4. La supergrua número 4, aquí la tenim, amb el generador, amb el foc allà, i veiem com estava ja entablillat i tot preparat. De fet, diria que la bomba de formigó, la tenim aquí, s'ha quedat col·locada i no sé si ja estava funcionant, perquè com dic, molts cops comencen a les 9:30, 10, s'ha posat a ploure a les 10:20, es veia venir que plouria, i no sóc capaç de veure, crec que no, crec que la trompa està solta per allà, o no sé si aquell gris ja és que havien començat a repartir formigó. Però de totes maneres, ara estan tots amagats. A veure si després podem donar la volta per baix i filmar-ho de més a prop, tota aquesta part. Però, bueno, així també portem contingut diferent. No és el primer dia que plou, veiem com s'amaguen. També ara anem cap a l'interior per veure com estan els de les primeres graderies. I, ostres, estem perdent ja la feina que estan fent per la zona de tribuna. Bueno, ja farem per veure-ho, però mireu per la zona de la primera graderia com alguns aprofiten per netejar, és espectacular. I altres, aquí tenim també com han anat treballant en aquests límits que separarà la zona VIP de la zona no VIP, com tenen aquests murs ja preparats. Bueno, les localitats es veurà clares quines són les VIP i quines no són les VIP, bàsicament perquè les VIP estan acolxadetes per si tens el cul sensible i les no VIP, doncs com sempre. Mira, aquí els tenim amagats amb un munt de capses de seients preparades per anar col·locant. Sí que és veritat que respecte a la setmana anterior també hem vist col·locar, per exemple, a la primera graderia de Gold Nord més seients. Això abans estava a mig col·locar, estava a mitja alçada i ara pràcticament ja els tenim fins arran de gespa. La veritat és que han canviat també la disposició d'on van al trencar les primeres graderies i al col·locar-les, al reposicionar-les millor. Jo diria que han millorat en visibilitat, tant pel lateral com per la zona dels gols. Així que després, quan donem la volta, anirem al mirador. Al mirador sí que anirem, perquè com està cobert, alguna cosa farem. Sortirem a donar la volta. Llavors, donarem un cop d'ull també per tota aquella part i mireu com a l'interior han anat tirant grava. Sembla que ja estiguin treballant per preparar la gespa. Ui, quasi dic césped, Mare meva, de què poc. Perfecte, anem a repassar la segona graderia i ja a donar 4 puntillades més i a seguir. Perquè hi ha una cosa que no sé ben bé què és i ara després us la preguntaré. I aquí tenim parts de la segona graderia, sobretot per la part superior. Com ja tenim les baranes col·locades, falta perquè col·loquin els suports dels seients.
Com comentàvem, la zona de tribuna encara veiem com no hi ha ni tractament impermeable i pràcticament encara no han acabat de fer totes les reformes necessàries. Així que ho anirem seguint, si és que no ens ho tapen, però bueno, igualment, algo farem per aconseguir portar imatges. I mireu, tota zona... També hi havia els rumors, no sabem si és veritat, de que és possible que alguns seients ja estiguin danyats perquè els han col·locat abans d'acabar de realitzar els tractaments impermeables, els tractaments d'impermeabilització, com per exemple, ara veus seients col·locats a dalt, col·locats a baix, però mires l'accés i l'accés encara es veu que tant l'accés com els seus horitzontals encara es nota que no és del mateix gris que tenim al voltant dels seients, sinó que és un gris treballat que encara necessita realitzar tractament impermeable. I poquetes novetats més a part, sobretot això, de la primera graderia. La primera graderia sí que hi havia moltes novetats. Per la resta, com us he comentat, hi ha alguns punts que estan més treballats, hi ha alguns menys, potser alguns seients més malmesos. Anem a donar-li un cop d'ull més a la part del pàrquing. Mireu com ha crescut la ferralla, pràcticament ja rodeja tota la grua torre número 3, supergrua número 3, i ja està col·locat tots els panells d'encofrat i totes les armadures ja les tenim aquí preparades per anar-les col·locant en els seus forats i anar trenant la ferralla. Bueno, jo crec que probablement en un mes i mig tota aquesta part ja estigui acabada i formigonada. Si continuen el ritme que van, un mes i mig, tot això jo diria que ja estaria disponible per començar a caminar des del carrer cap a dins, si ens obren les valles, si no, doncs no, òbviament. I llavors, poqueta coseta més, aquí tenim més gent amagada, i ara sí que anem a veure si para una mica de ploure i ens dona per sortir a gravar i agafar algunes imatges, que avui serà divertit. Vinga, va! Bueno, estem arribant a l'estadi. Ens fem la paradeta per aquí. Aquí no acostumem a pujar gaire mai, però estem com a un nivell per sobre, un pis per sobre, i sí que podem veure ja com estan treballant a l'interior. Veiem com quan hi ha pluja també comencen a donar-li canya als interiors. No tenen molta llum, veiem que alguns estan netejant. I la base de la torre sí que la tenen també ben coberta, perquè no veiem el que estan fent aquí. I també podem gaudir de les escales. No fa gaire temps ja que les tenim pràcticament acabades, algunes esperes sortint, suposo que per posar algunes baranes, però el que veiem és que per aquí no veurem cap escales mecàniques, estaran per una altra banda. Aquest accés pràcticament serà amb les dues cames. Amb cames i amb crosses, amb el que pugueu pujar per allà. I també aquí podem donar un cop d'ull just a la viga que estaven ara col·locant, que veiem que a causa de la pluja encara estan a mig col·locar. Mireu, he aconseguit baixar a baix. Tenen un dels cantons que l'han collat. Ui, ara. D'alguna manera el tenim aquí ben collat. O millor dit, collat a mitges. De fet, allà veiem un d'aquests sortints. Un collat provisional, òbviament, perquè a l'altra banda encara el tenim volant. No el tenim ni arrepenjat. Sí, volia fer un traveling avui, però amb la pluja diria que serà impossible, però com a mínim hem trobat algun punt un pèl més elevat per poder veure també. No sé si aquest serà un dels punts d'accés per aquí, per just al gol sud, per entrar a l'interior de l'estadi. Encara que just al gol sud hauria de ser també just on tenim la supergrua, on tenim aquesta cobertura, on veiem aquesta part maca per sota per accedir-hi, i just que tenim un d'aquests pilars amb l'armadura col·locada, però és dels pocs que encara no l'han formigonat com els seus germans. Doncs au, va, anem tirant cap a la part del mirador, cap a la part de tribuna.
A veure si podem gravar algunes cosetes més. Bueno, ens assumem una miqueta per aquí. De fet, estem just a la zona de sota després de les escales. Aquí tenim les escales. I el que sí que podem veure, per exemple, és aquestes unitats de refrigeració que abans les tenien sobre el que seria el primer nivell i el cantó de baixera de les Corts, d'acord? Les tenien allà, doncs ara les tenen per aquí. Continuem, que se n'està mullant el mòbil. Vinga, som-hi cap a la hora de tribuna. Està caient una bona, ara ha parat un pèl, gràcies a Déu. I res, unes quantes novetats d'aquesta setmana. Moltes felicitats a les del futbol, a les del Barça, que han guanyat la Supercopa davant del Madrid amb un 5-0, una passada un altre cop, no para de caure la pluja de gols. Així que moltíssimes felicitats a l'equip i a tots nosaltres. I també mostres la renovació de Pedri. O sigui, supercontent, la veritat, que ja tocava bones notícies, renovant tot el parc central de l'equip. I bueno, a Gavi ja li queda poc. A vegades em confonc perquè sóc una mica dislèxic, no sé si ho heu notat, quan em refereixo a pilars i bigues i pilars. Jo ja sé el que són, però m'equivocaré 1000 vegades. És molt probable que el vídeo que he gravat des del balcó m'hagi equivocat unes quantes vegades. Però això és el que passa quan ets dislèxic. Vinga, va, anem a veure què ens trobem des d'aquí. Bueno, aquí estem a la part de fora del mirador, on els altres dies han treballat sobretot en la part inferior, on tenim ara mateix tots aquests palets de localitats o... No són de localitats, no sé ben bé de què són. Semblen taulons, potser són taulells d'encofrat o... Bueno, deixeu-me als comentaris. Com sempre, si aprendrem junts. I poques novetats més per aquí, tenim tots aquests palets. Sí que veiem molta estructura metàl·lica nova. O sigui, justament ara tenim aquest gruot al mig, però tenim molta estructura que ha crescut. Sobretot, tenim aquesta d'aquí, no? És bastant notable aquesta diferència. A veure com es veu des de l'interior del mirador. Des d'aquí poques novetats més. La veritat és que han estat bastant relaxats aquests dies, referent al que és la zona de tribuna, a part dels formigonats que hem fet, que sí que els hem vist des de les altures, però des d'aquí no podem veure gaire coseta més. A veure si ho podem diferenciar bé des de la part del mirador. Encara que potser si ens acostem a aquesta cantonada, per exemple, igual sí que ho podem veure millor. Justament per on han estat treballant i on han convertit ja tota aquesta part en una marea de formigó espectacular. Vinga, va, som-hi! Som-hi cap a dins, a veure què ens deleita l'entrada de tribuna. I ja estem a l'interior del mirador, veient les càmeres internes. Ens han tornat a canviar ràpid, però mira, aquí podem veure, per exemple, com estan col·locant aquell tercer nivell i també com estan encara tots els panells d'encofrat laterals col·locats aquí, que queda poquet i poquet perquè ho acabin. Ja pràcticament està tot ple de formigó, però bueno, poques cosetes més. Podem veure aquí, a part de les unitats, aquestes que hem comentat ara mateix d'acondicionament, sota aquesta entrada de pàrquing d'autocars. I mira, a dintre, a l'interior, ja veiem com comença a agafar forma, com comença a veure on anirà la gespa. Aquí tenim, per exemple, la viga que s'havia quedat a mig col·locar, d'acord, de la zona del gol sud, i com va avançant, com tenim quantes localitats col·locades ja a la primera graderia. Aquesta cantonadeta veiem com la van definint encara amb els panells de formigonat curvos, i bueno, com avança això, com tenim totes les valles, com, mare meva, totes les localitats. Ara ens canvien ràpid d'imatge, com sempre. I aquí ve, aquesta cantoneta és la que veurem ara, la bomba que estàvem veient, el pilar nou que han col·locat de la tercera graderia, i tenim també la zona del mig on han col·locat dues bigues més, aquesta setmaneta, i bueno, amb la gran qualitat d'imatge, ara sí que podem veure, mira, encara està la viga, una hora després sense acabar de col·locar, però mireu que maca la vista superior de ja on sabem que anirà la gespa. I bueno, aquí estem ja a l'interior, no moltes novetats a l'interior. Veiem com tenen molt de material acumulat en aquesta esplanada i com va plovent, no para. Tenim els puntals també separant aquestes
dues seccions que després veurem des de la muntanyeta dels Pixats, aquella d'allà al fons, que avui, bueno, com a mínim ens la trobarem més neta, segur, perquè està plovent, és l'única manera de que la netegin, es veu. Llavors, estructuralment no hem avançat molt per aquí, sí que en els pilars podem veure un gran canvi, també en la planta 0,5 veiem tots aquests panells de formigó preformats col·locats i tots els pilars realment amb la part inferior acabada. I aquí veiem, per exemple, una de les armadures, bueno, una dels panells d'encofrat que estan preparats per col·locar una de les parts superiors i començar a acabar tots els pilars de la zona de tribuna, que ja queda poquet, a l'interior del que serà la nova botiga. I per aquí ja per la dreta, acabant des de tribuna, fem una repassada, però poques novetats més. Aquesta zona els pilars encara tenen totes les armadures vistes. Sí que podem veure, bueno, aquí tenim com van acabant també les seccions inferiors, com les superiors encara estan pendents, i aquesta estructura que va creixent aquí a la dreta, no sé si serà l'entrada a la botiga o no, no sé què penseu, ho podeu deixar als comentaris, no tinc els plànols ara mateix, però es veu clarament com es va aixecant una estructura, la qual tard o d'hora haurem de col·locar panells d'encofrat i començar a donar-li, bueno, forma. Moltes esperes sortint cap a dalt, així que això vol dir que algo més ens hem de posar allà. I poqueta cosa més, ara sí que anem plegant de l'interior i sortim cap a fora. Ja estem aquí a la part fora de tribuna, arribant al gol nord, per fer una repassadeta també a com tenim aquesta part de l'esplanada, que veiem un altre cop, veiem molt de material, molta ferralla col·locada, moltes esperes sortint en amunt, això vol dir que encara queda per col·locar estructura, si no ja les haguessin fet llises. Mireu les separacions també que tenim aquí, amb aquests puntals. Està posant difícil el dia, que ara està tornant a ploure. Però bueno, així fem una mica de cobertura a la part del micro on tenim el mòbil i podem continuar gravant. Veieu com està resolta ja aquesta zona, és una passada. I ara, la trinxera no sé si ens hi podem acostar perquè està plovent. Igual fem uns 50 segons. Però bueno, mireu, ja tenim una de les estrelles, ja l'han deixat anar. Ah, no, que jo diria que no és. No, encara no. Ara ens acostarem. Sort que avui, abans de sortir, hem fotut botes de muntanya, Si no, avui no hi ha qui gravi. Ara estem sota un arbre, aquí igual podem agafar alguna imatge més. I aquí podem veure també, ens podem parar a veure com ja han tret, o no, tenen preparat per col·locar aquest panell d'encofrat en el pilar central. Bueno, el central no és... Bueno, no sé. No, és un dels laterals. És un dels laterals, d'acord, de gol nord, al central. Tenim just aquí, que tampoc, veiem que està l'armadura, tampoc està col·locada, però és el del córner, on també tenim aquests ascensors i aquestes... Bueno, tot aquest muntatge, i mireu ja tot al pis 0,5 ja el tenim tot cobert amb panells de formigó preformat. Això vol dir que ja està preparat perquè comencin a col·locar els panells d'encofrat, tal com han fet, per exemple, en aquesta zona d'aquí, i comencin a formigonar. Bueno, amb cosa de 3 mesos això pot agafar un ritme bastant interessant. Així que anirem seguint-lo, a veure si... Va, que sembla que afluixa una miqueta. Som-hi cap a dins! Ara sí que podem veure des de la part de les trinxeres, donarem un cop d'ull, a veure si en respecte, ni que siguin, com hem comentat, uns segons. Mireu quin goig que fa ja tota aquesta zona. Com ha canviat en qüestió de setmanes, tot això era ferralla, estaven col·locant aquí diferents serveis sanitaris per evacuar les aigües, perquè quan vinguin els merengues a cagar-se en els nostres lavabos perquè els estiguem fotent set, doncs que, bueno, podem treure tots els seus excrements amb facilitat de l'estadi. I llavors, mireu, com ha canviat tot això, com comença a avançar també la marea de formigó, com encara estan les fustes pràcticament laterals de tota aquesta zona que sembla que l'hagin formigonat no fa gaire. D'acord?
Després tenim aquí, ara ho veurem des d'un altre punt de vista, tenim darrere d'aquestes bigues, la superbiga del tercer nivell, de les novetats més grans d'avui, creixement de l'estructura, quin goig, mare meva. Vinga, va, anem a agafar una mica de perspectiva i a veure si podem fer el traveling. Avui, igual, si el farem amb 2 o 3 marxes més posades i sense mirar gaire, perquè si no ens fotrem una bona nata. Avui, entre les relliscades i les coses que hi ha per terra per culpa del vent, no és un bon dia per sortir. Però vinga, som-hi, som-hi! Continuem! Mireu, pobrets, ells estan a coberts, aquí, esperant a que deixi de ploure. I aquí tenim de les novetats més pepines del dia. Mireu quin tros de pilar del tercer nivell que ja tenim col·locat sobre l'estructura del córner que dona maternitat amb Walmart. Com està plovent, deixem de gravar i continuem caminant abans que se m'espatlli tot el xisme. Aquí anant a veure si podem fer el traveling lateral per la zona de maternitat. Com sempre, donar-vos les gràcies, moltíssimes gràcies. També, durant la setmana he sortit a Esports 3 per Instagram. La veritat és que m'han pinejat també al meu Instagram. És molt, molt xulo el mini reportatge que m'han fet. Així que us recomano anar-lo a veure. I dintre de poc tornarem a pujar tots els resums mensuals accelerats que crec que us dec des del juny de l'any passat. Així que a veure si demà podem ja col·locar el vídeo accelerat de juny i podeu, després de veure el d'avui, donar-vos la diferència de, amb no sé, 9 mesos, la diferència que ja és abismal. Així com sempre, moltíssimes gràcies i continuem la volta, que ja queda poc. Està plovent molt. Estic esperant a veure si para una miqueta i veiem aquest foradet d'aquí. Però com no para, sortim igual. I bueno, aquí teniu com està aquesta zona, li podeu fer pausa al vídeo perquè no ens estarem gaire estona. D'acord? Està plovent bastant, veiem com estan col·locant el formigó per la part de Urba Torre número 4 i ens anem d'aquí! Corre! Corre! Anem a posar-nos alçada de palmera. D'acord? Que diria que des d'aquí sí que veiem, estem un pèl a coberts i sí que veiem com estan formigonant ara mateix amb la bomba de formigó la part de la base de la grua torre número 4 i com tenim també tota aquesta part de lateral. Ara si continuem pujant algun pilar més a la tercera estructura. Ara tenim sort. Anem a veure si veiem algun lloc més per poder gravar sense que ens caigui la pluja al cap. Bueno, va, som-hi amb el traveling, a veure si aguanta un pèl, així el temps. Veiem aquí com tenim la bomba de formigó que està formigonant aquesta part, aquesta base de la grua torre número 4. I anirem donant la volta, anirem bastant ràpid, però com a mínim tenim la constància de com està quedant tota aquesta zona. Per cert, el que hem comentat abans, moltes felicitats al grup femení, al Futbol Club Barcelona femení, per guanyar la Supercopa i també, hòstia, que al Madrid li ha tocat el City. Aquest partit també serà divertit. La veritat és que segur que tots ho vam celebrar bastant. Esperem que el Pep Guardiola li doni canya i ens doni una bona alegria. Bueno, i sense comentar el del futbol femení que volen portar-lo a Qatar i mogudes variades, o a Abu Dhabi. Bueno, esperem que tampoc sigui així. Va, saltem la porta. Mireu realment el temps de merda que està fent el nuvolat aquest que ens ve per la part del Tibidabo. I anem ja amb l'última part. L'últim traveling, però no sé si està sortint prou bé això. A donar-li una mica més de profunditat que l'altre no el portava. I bueno, estic content perquè ha sortit prou bé, ara està sortint el sol. Aquestes coses sempre són precioses quan t'acabes de passar tot el dia corrent d'un punt cap a l'altre perquè t'està plovent a sobre. Però bueno, millor. Així avançarem més amb les obres, els treballadors li podran donar més canya. Que al final això és el que a tots ens interessa. Que encara que molts penseu que a mi m'interessa que durin molt les obres, jo quan abans estigui el camp fet, molt millor, la veritat.
Vinga, va, fem el saltet ja cap a Travessera de les Corts. Ja estem aquí, agafem les últimes imatges des de Travessera. Ja també estem veient i des del directe hem vist com estan acabant de col·locar la viga que vèiem des del balcó abans que havia quedat a mig col·locar. També com estan acabant de fixar l'encavallada, l'última encavallada que van col·locar. Fins i tot aquesta encavallada no n'hi havia fixat abans, però també hi han col·locat les escaires, no ho havíem comentat. Estan col·locades les escaires del nivell del segon mirador. Veiem com la tempesta sembla que escampa. I com per aquí, dia a dia, això ja ho tenim més enllestit. Quines ganes d'entrar caminant a tota aquesta esplanada que portem mesos i mesos veient des de darrere la valla. Ja està, Camp Nou Earth, hem arribat fins aquí, hem arribat fins al final pràcticament del vídeo. Bueno, pràcticament no, ara s'acabarà, d'acord? Com sempre, moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies per tots els missatges de suport, moltes gràcies per tots els missatges en general, pels likes, per compartir el contingut, per les ganes que tenim ja de tornar a aquest estadi amb tots els nostres familiars, els nostres fills, i el que gaudirem segur. Com sempre, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nou Earth, fins la setmana que ve.